obrir l'exposició a l'escriptor xilè Roberto Bolaño, que va morir ara fa 10 anys. L'exposició descobreix l'obra inèdita de Bolaño i repassa la vida i la personalitat d'un autor que va viure molts anys aquí, a casa nostra. Barcelona, 1977. Un jove Roberto Bolaño, de 24 anys, arriba a la ciutat. El seu equipatge, un somni, convertir-se en un gran escriptor. Eran los años de la prisa, los sueños y el hambre. Avui, 10 anys després de la seva mort, a Bolaño el comparen amb García Márquez, però en aquella època encara no havia publicat res del que va escriure al seu pis del carrer Tallers. D'allà va marxar a Girona el 1980. Van ser uns anys de feines diverses, com ara vigilant nocturn d'un càmping. De tot en va treure partit literari. Sus propios amigos, escritores como Vilamatas, Toni Portas o Javier Cercas, lo dicen claramente. Respiraba literatura. Bolaño en respirava tanta de literatura que no llançava cap dels papers que escrivia. La seva viuda, que ahir visitava l'exposició amb el seu fill gran, s'ha dedicat a arxivar tota aquesta documentació. N'han sortit 14.000 pàgines, 4 novel·les inèdites, una trentena de contes i nombrosos poemes escrits en modèlica cal·ligrafia. Res d'això, però, es publicarà a curt termini, malgrat que el públic de Bolaño ha augmentat de forma exponencial. Algú que decideix ser escriptor als 16 anys i no publica en una gran editorial fins als 44, poc li pot afectar l'impacte de l'èxit, no? Va ser a Blanes, el seu últim lloc de residència, on Bolaño va començar a tastar la fama amb la publicació de Los Detectives Salvajes, de la qual es poden veure alguns esborranys. Per als nombrosos seguidors de Roberto Bolaño, aquesta és una exposició imprescindible. Però per comprendre encara millor l'univers de l'escriptor xilè hi ha una altra alternativa: llegir els seus llibres. Ignasi Gaya, TV3, Barcelona.